Blanes ha celebrat la Fira de Tardor aquest cap de setmana amb una cinquena edició que incorporava alguna novetat. La tardor i la tradicional festa de Tots Sants emmarquen aquest esdeveniment, que es va inaugurar el vespre de divendres i amb la implicació de diferents barris de la població. El mercat d'artesania, instal·lat al passeig de dintre, era un dels punts centrals de la fira i durant tot el cap de setmana els visitants han anat passant. La fira va estar principalment concorreguda el dissabte a la tarda i també durant el diumenge. Diferents associacions de veïns han preparat diverses activitats per dinamitzar la fira amb propostes que combinaven la castanyada i el Halloween. El divendres, a Nau 4 Espai Jove, es van fer els tallers de Halloween, decoració de tote bags i galetes, manualitats i maquillatges de terror i es va tancar amb una gincama del terror. El dissabte, l'associació de veïns de la carretera de Lloret, La Pedrera, va fer un pintacares i contacontes, una zombie walk i un passatge del terror. El diumenge va continuar amb manualitats, contacontes i una xocolatada. Per la seva banda, l'associació de veïns de Mas Cremat van oferir un espectacle de teatre i un sorteig, seguit d'un ball de bruixes amb nans de dansa. Per acabar, van preparar un concurs de disfresses i una sessió de discoteca amb DJ Sebastián a la plaça Ramon Casas. L'associació de veïns de Montferran també hi van participar en un túnel del terror i el truco o trato americà al carrer Abat Oliva. Això es tracta de que hi hagi un atractiu i que no, Blanes no és el centre. La gent de fora dels barris no baixa a Blanes, la gent de fora està a Blanes. Llavors el que volem és potenciar molt, agrupar tots aquests barris que a vegades per creuar una carretera són fora del poble i no és així. Aquest dimarts, vigília de Tots Sants, hi ha dues entitats veïnals que també han preparat propostes. Per la seva banda, des de l'Associació de Veïns de Montferran, acabaran les propostes de Tots Sants el dissabte 4 de novembre a l'Avinguda Catalunya, amb la Festa de la Castanyada, un espectacle de globus flexia i espectacle musical i un concurs de disfresses.